una producció de Factoria Corman. Senyors, vivim en una època que hi ha una mena d'homes, una mena de gent, que se'n diuen maleïts malparits, que entenen de tot. Jaume Fibla, Jacint Casademont. Quiero la noche de amor. Dame tu mundo para mí. Hola, Jaume, tinc l'os tapat, estic refredat. Tu com estàs? Molt bé. Bon dia, tarda, nit. Ai, molt sí. Bé. Se'm fa una gràcia quan comences cantant. Però com vols que comenci? És un puto programa de podcast. O començo cantant o parlant, no tinc més opcions. Ja. Doncs, no sé. No sé si convé que comenci el programa amb la gent vomitant, no? Directament. Gràcies, Jaume. Sempre m'animes la setmana quan parlo amb tu. Sí. Jo ho dic de bona fe, per ajudar-te a millorar. Sí, gràcies. Sí. Intentaré corregir els meus dots musicals. Li preguntaré a la Marta, que és especialista en musicals, perquè m'ensenyi a cantar. Podria tenir secció fixa, no? Que hi havia un noi que ho demanava. Sí. En el blog de Facebook aquest. Com es diu aquell nano? Marc Flores. Marc Flores, tinc un missatge per tu. La nostra estimada Marta fa un programa de ràdio setmanalment. Ah, sí? Sí, que si vols te l'escoltes. Ah, sí? Com es diu? No me'n recordo. Quan ve la nit o quan cau la nit, una cosa així. I de què va? És un programa una mica com el nostre. No parlen de res, però parlen de tot. I ella sola parla? O... No, hi ha un presentador i ella és la col·laboradora. A vegades surt a la tertúlia i fa una secció que es diu Els Sismes. Oh. Que no és el cuiner aquell de TV3. No és aquell poema de l'Aznar, no? Tampoc. I ni tan sols dels sismes vivim... Parla del romanticisme i... com es diu? Coses d'aquestes de tendències artístiques. Artrítiques. Exacte. Doncs, sí, sembla apassionant. No me'l penso perdre a partir de demà mateix. Vale, doncs feta propaganda d'altres programes. Sí. Volia preguntar com t'ha anat la setmana, a veure què t'expliques. Buah, superbé. No diré res més sobre el tema. Vale, fantàstic. Saps què he fet jo aquesta setmana passada? Sí. Ah, sí que ho saps? Sí, m'ho imagino. Suposo que buscar feina a supermercats i fracassar. També. Però també vaig anar a veure Star Trek en primícia. Ostres, caram, no sé, quina enveja. Gràcies. Bueno, faria més enveja si haguessis vist Star Wars 7. Home, no, encara l'han de gravar. Després, sí, per això seria una mica... No faria enveja, perquè estaria boig. Sí, però seria una exclusiva més gran, perquè Star Trek que s'estrena ja, no? La setmana que ve. No, Star Trek? Fins juliol. No, i per què, com és que la pots veure un mes abans? No sé, era un passe de premsa i estava convidat, no ho sé. Ai, carai, i què tal? Molt bé, com la primera, més o menys. Si em va la primera em va agradar, però, a veure, podria haver sigut millor. Ostres, però jo la vaig trobar molt bona, la primera. T'hi faltava potser aventura. Ostres, doncs aquesta segona potser és més aventura i més fosca. Buah, tot és fosc avui dia, des d'en Nolan. Sí, puto Nolan, Sí. Fa molta ràbia. Hasta els vídeos de comunions surten nens amb barba que són pàries a la societat i s'acaben convertint en algú de profit. I els colors aquells alegres que caracteritzaven a la tripulació de Star Trek, on estan ara? Colors alegres? Home, encara els tenen. Sí? Sí. Els colors vermellets i ti? Sí, es manté, es manté. Així està bé, doncs. Aquí l'únic que va vestit de negre és el dolent, ara. Ah, mira, l'únic que deu tenir una miqueta el cap clar, no?
Sí, i ho fa molt bé Sant Cumberbatch, el de... que fa Sherlock. Sí, m'agrada Sherlock Holmes. No, Perquè el que fa Sherlock és una altra sèrie. no, jo dic el de Sherlock. A veure. Ah, clar, és veritat. Sherlock és Sherlock a seques és aquesta, no? la BBC, sí. I Sherlock Holmes és la del tio No, gay? no, és Elementary. Ai, és veritat, tampoc es diu Sherlock Holmes. Però n'hi ha una que sí que és Sherlock Holmes, no? M'estàs parlant de les sèries 80 de Granada Televisió? Pues no n'hi ha cap ara que es digui Sherlock Holmes amb el nom i cognom? No. No, Bueno. no. Ara va amb el nom de pila només. Ah. També, què més comentar-te? Avui han fitxat en Neymar. I l'han presentat al Camp Nou. Tu hi eres? No. Una altra vegada em pensava que parlaves del col·laborador que havíem de tenir. Que no, que Doncs no. Que no vindrà aquell nano, que ja no ve. S'ha acabat. Doncs en Neymar, doncs mira, mon germà quan estàvem per allà a prop m'ha dit avui fan la presentació d'en Neymar i és gratis entrar al Camp Nou. I jo li he dit, doncs anem-hi, que jo no he anat mai al Camp Nou. I diu, no. I ja està, fins aquí ha sigut la conversa. Ostres, quina conversa tan interessant. Anem-hi, Bé, no? m'ha dit, per anar a veure un tio que xuta una pilota, o que fa botar una pilota. La pregunta semblarà tonta. Al teu germà no li agrada el futbol, no? Sí, li agrada molt, però veu que no considera anar a veure només la presentació del jugador. Bueno. Pues, Jaume, com és que no has anat mai al Camp Nou? Perquè no m'han invitat mai. Jo no penso pagar per anar a veure uns tios en calçotets, homes peluts en calçotets córrer darrere d'una pilota. A veure, si fossin dones despullades corrent a darrere d'un plàtan, doncs potser sí que aniria. Uala! Això és molt machista i tal. Per Tu cert, creus? parlant de machista, has sentit els comentaris de Michael Douglas i el cunilingus? No. Michael Douglas ha dit que ell va agafar càncer per practicar cunilingus. I va en sèrio. Això ho vaig llegir jo, que el sexe oral donava càncer de boca. Ostres, Però no el sexe oral només amb dones, sinó també de dones a homes. no, això desmenteixo ara mateix, eh? Sí. No, Tot el sexe oral donava càncer de boca. Vaig llegir-ho en un article de no sé on. Sí, de la Superpop. No sé, que s'havia fet un estudi científic subvencionat per l'Opus i estava totalment demostrat. Si ho diu l'Opus jo m'ho crec. Sí. Jo només crec en l'Opus i Intereconomia. Bueno, doncs ja està. No has de deixar que ningú més te la succioni. No, Bueno, que a mi que me la succionin, sóc jo qui no pot succionar. això, tu no pots succionar. Ho trobaràs a faltar o no? Tampoc és que sigui el més plaent de la meva vida, succionar. No. Si No? s'ha de fer, i hi ha vegades que surt de dins, però no sempre surt de dins fer-ho. Com tampoc espero que ens succionin constantment. O sigui, jo sé que té magnetisme el meu membre viril, però tampoc poden fer vida morrades allà. No, però a mi sí que m'ha passat que quan t'hi amorren a tu, Sí? que a vegades que no et deixen ni agafar aire, saps? Allò Ja. que portes allà 1 hora i mitja i encara no en tenen prou, doncs... Bueno, però aquest programa no havia de ser de sexe, no? No, això ja ho deixem per més endavant, que hem de fer les tècniques per lligar dos. I succionar va bé per lligar. Sí. Val, doncs dit això, comentar-te per anar a acabar el resum de la setmana passada, que l'anterior programa que vam fer dedicat a la saga Todo Gas va tenir una audiència paupèrrima. Però encara l'estem promocionant, no? Sí. Jo cada vegada que el promocioni hi ha una tia amiga, una amiga meva, bueno, li diré tia, que es queixa de que faig spam. Però si és al meu Facebook faig el que vull, no? És veritat, ja l'he vist. Per què ho diu, això? Pues perquè considera que cada vegada que fico promoció d'algú meu estic fent spam. Però jo li ficaria, tu et repeteixes. Sí, també. Vés a succionar càncers. No diguis això, que igual ha tingut, com tothom, algun parent que i ara està patint recordant-ho. Bueno, no ho sé. Jo també he tingut... Bueno, quasi... Sí, tota la meva família s'ha mort de càncer. Joder, pues no parlem del tema per si un cas. Ja és un familiar més, el càncer. Sí. Comentat això, amb aquesta alegria que ens caracteritza, toca tocar-se amb la secció de vies de contacte.
No succionant. O sigui, Vies de contacte... sense succionar. Com tots sabem, ens podeu trobar per al Facebook, simplement escrivint maleïts malparits. També per Twitter, que és @maleïtmalparit, en singular. També a iVox i a iTunes. Allà podeu trobar el podcast escrivint maleïts malparits. I també tenim un email que és maleïtsmalparitspodcast@gmail.com. I el blog on tu actualitzes de tant en tant, Sí. o cada setmana, maleïtsmalparits.blogspot.com. I M'agradaria també posar-hi coses jo, però no sé mai si posar-ho al blog, al Facebook. No ho hauríem d'unificar, això, una mica? el blog i el Facebook. No, és que no ho sé. Per què tenim dues coses? No podríem tenir una sola? No ho sé. Bé, el blog jo actualitzo un cop per setmana amb l'entrada nova del programa i la secció de programes, poco más. I creus que serveix tenir un blog o no? Home, hi ha vegades que tenim bastantes visites. Doncs mira. Hi ha vegades que tenim més visites en mitja hora al blog que escoltes el programa en total. O sigui que algun problema tenim. Sí, la gent no sap què és per escoltar-lo, no? Sí, ho visita simplement i diu, que maco aquest blog. Sí. I ja saps què tindríem que tenir de cara a la segona temporada, que això ho hem de negociar amb el nostre productor? Hem de tenir un codi postal. Un codi postal? Sí, perquè la gent ens enviï regalos. Això no és un codi postal, és un apartat de correus. Sí, això, un apartat de correus. Un codi postal tots ja en tenim. Jo tinc el 08915. Jo no sé quin tinc ara. Com que canvio de casa cada 2x3, un dia et trucaré a, jo què sé, digue'm un planeta qualsevol. Melmac. Doncs un dia et trucaré a Melmac, per exemple. El que no t'he preguntat aquesta setmana és si el divendres vas anar al cine. Sí, vaig anar al cine a veure l'estrena de la setmana passada. Era? El Resacón 3. Eastside, can you remember me? I'm the one that picked the arbitrator. Eastside, can you remember me? I'm the one that picked the arbitrator. Finalitza una trilogia que ha marcat les nostres vides. Sí, molt maca. Protagonitzada per un home gordo amb barba. Sí, és el millor de tots. Sí. De fet, en aquesta roba bastant la pel·lícula. I no sé si era bona idea, però bueno. Una pregunta. Resumint, de què va la pel·lícula? A veure, aquest paio, l'home gordo amb barba, sí, doncs està en una crisi existencial, per dir-ho així. Bueno, diguem que està una miqueta fora de si, com ho diria jo, passat de rosca, no? Fent masses tonteries i ja és un ganàpia gran i vivint a casa dels seus pares, amb una edat ja que té... Bueno, Jaume, para un moment. Vas anar a mirar Resacón 3 o era un biòpic sobre la meva vida? O sobre la meva també, però... No, però aquest és molt més cabron que nosaltres. Ah, bueno. Perquè se senta allà i li crida a sa mare que li porti el menjar, jo què sé, no té cap intenció de treballar. Nosaltres almenys hem treballat, no?, alguna vegada, però aquest no ha treballat mai. I només que fa que xuclar els diners als seus pares, que són rics. En fi, doncs... els seus amics, aquests del Resacón, van ajudar-lo. I ara no me'n recordo per què, però hi ha un problema amb el... Ah, sí, ja sé què passa. Un tio, en John Goodman, sí, és una espècie de mafiós, i quan estan els tres amics allà en plan anem ajudant aquest, a portar-lo a un centre que l'ajudin a rehabilitar-se, doncs els segresten. Per què? Doncs per una cosa que va passar a la primera pel·lícula. Vale. Que el senyor, aquell paio, que no sé si era xino o de quin país oriental, tots sabem a qui em referim, no? Aquell, Mr. el xino Chow. de Resacó. En Chow, sí. Doncs es veu que va robar-li uns diners a en John Goodman i tot venia per una cosa que va passar a la primera part en què li comprava al senyor gordo amb barba unes drogues a un paio negre. Sí. Doncs d'aquí venia tot el que després passava, que acabaven robant-li uns diners a aquest mafiós.
Vale. Aleshores, doncs, el mafiós el segresta una altra vegada en aquell que es queda dormit a dalt. Sí, el que se suposa que també és prota, però sempre apareix al principi i al final. Sí, el segresten, vull dir, l'agafen com a hostatge. Sí. I si no els hi porten al xino, se'l carregaran. Saps? Sí. I aleshores, doncs, aquests tres han d'anar a buscar el paio xino que s'ha escapat de Tailàndia i està per allà, per Las Vegas. I una pregunta, és millor que les anteriors? És pitjor? És diferent? Jo penso que és pitjor que totes, la pitjor de les tres. Però, malgrat tot, té punts que m'agraden més que la segona. Algun gag superior en alguns de la segona. En conjunt, jo diria que la primera em va agradar bastant, la segona va baixar bastant per mi el llistó, tot i que tornar de veure em va semblar més divertida. Sí. I la tercera va ser una mica decebedora, perquè ja no hi havia un ressacón. No és que sempre hi hagi d'haver un ressacón, no? Però és que ja semblava al principi més una pel·lícula de detectius. Una cosa... No ho sé. Diuen que és més sèria aquesta que les altres. Sèria? Home, no sé, hi ha moltes pallassades, també, Si tu consideres sèria que l'escena del funeral del pare del senyor en barba es fica a cantar òpera, el senyor Gordo... Potser no. No ho sé, hi ha un moment que es queda... A mi el tros que més gràcia em va fer, que es queda encallat en unes lletres de l'hotel César de Las Vegas, com si fos un Tetris, sí? El paio gordo, i el que més gràcia em va fer és un plano de la càmera que tira enrere perquè vegis l'escena bé, i és el que em va semblar més divertit. Però això no és una mica com el dia de la bèstia? Sí, com el dia de la bèstia, però en lloc d'en Santiago Segura, aquest altre gordo amb barba. Veus? Però deu ser un subgènere de pel·lícules. Gordos amb barba penjant de cartells. Sí. I al final de tot, a l'última escena de tot, també hi ha una cosa que fa gràcia. Però fa gràcia que dius... Sí, fa gràcia, però és una broma repetida ja de les altres, però fa gràcia. Bueno. I li veiem el membre viril en en Show, una altra vegada més. És que ja n'estic fart de veure la pilila. La pregunta, sí. Què és el millor la pel·lícula? Pues aquest, el senyor Gordo amb barba, en Zach Gallí Matías. El gallina faquis. Sí. El fucking gallina. Gallina fucker. I el pitjor? El pitjor, pues, que els altres no fan gaire gràcia i que li falta... No entenc per què no contracten guionistes que siguin humoristes o que sigui... Jo que sé, que agafin els del Saturday Night Live o algú que es dediqui a l'humor per fer guions. És que no ho sé. Una comèdia que no fa riure pues, o que es queda a mig gas és el pitjor del món, no? Sí. I nosaltres no tenim feina, ho recordo. No sabem anglès, però no tenim feina, que podem escriure guions. A veure, la saga és simpàtica i aquesta pel·lícula és graciosa, però podria haver estat desternillant i no ho és ni de conya. És que costa molt fer comèdia, Ara, hi havia uns nanos petits, que no sé com els van deixar entrar, que tenien com 11, 12 anys, i deien «Joder, és la peli més guarra que he vist en mi vida!» I a aquests els hi va agradar molt. Aquest és el públic, no? Sí, teniu menors d'edat, riuran amb la pel·lícula, fantàstic. Aquests es van impactar, sí. Però bé. I després la nota de l'1 al 10? Ui, un 6. Uf, és decepció, Una mica. Vaja. Per exemple, la primera li donaria un 8, la segona... Un 7? Un 7, com a molt, i aquesta un 6. Però és que no em fagin la quarta, perquè serà un 5. No ho sé, no crec que en fagin, sembla un comiat ja per tot. Això diuen. A veure com van de recaptació i si tornen a necessitar un èxit desesperadament. Que si va a Hollywood, desesperats. I els que estem desesperats som nosaltres perquè toca presentar el tema, que aquesta setmana és... Jaume... Fenòmens paranormals. Xan! Aquí ja fica un efecte de tro o alguna de por. Aquí diu, en el guió diu que els fenòmens paranormals o anòmals
són aquells que no tenen una base psíquica determinada o d'origen fosc. O sigui, tot Aquesta frase no té cap sentit. Qui l'ha escrit? estava a la Wikipedia en català. No, clar, es nota que l'escriuen gent del carrer. No? Sí, és el que té la Wikipedia. Sol ser gent del carrer. Aquesta frase no... A veure, analitzem-la. Els fenòmens paranormals o anòmals, o sigui, fora lo comú, són aquells que no tenen una base, o sigui, que no hi ha terra, psíquica. Una base psíquica. És una base psíquica. Pot ser una base material, però no psíquica. Però a veure, si veus un ovni no té una base psíquica determinada? És que fenòmens paranormals què són? Rotllo fantasmes o ufologia? Jo crec que tot ho posen al mateix sac, no? Sí, també. Bueno, l'Iker Jiménez ahir parlava de les tetes d'Angelina Jolie. Tot el que sigui desconegut és paranormal, no? No ho sé. Les tetes d'Angelina Jolie són paranormals? No, parlava d'allò de que s'ha tret tetes per no pillar càncer de tetes. No ho sé, he llegit una cadena del Facebook que deia que aquesta dona en realitat és una conspiradora de no sé quina organització i que tot això és una mentida. Sí, això ho deia l'Enrique de Vicente també ahir, a Cuarto Milenio. Ah. És que a Cuarto Milenio tindria que ser el telediari. Ens tindria que informar. Doncs mira, jo prefereixo el tio de mundodesconocido.com. Ah, no el segueixo aquest. A veure, vaig a visitar-ho. És superxungo, molt... Mundo Està al YouTube. Desconocido. Buenas noches, amigos, y bienvenidos a mundodesconocido.com. I fa una mena de programa de ràdio, però ho grava en YouTube. Ah. I sempre treu amics seus superfreaks. Espera. Mundodesconocido.com. Descubre la verdad que nos ocultan. És un subtítol a la pàgina web. Hòstia, però el disseny és supercutre i el tio és... És un crac. I col·labora amb Intereconomia, aquest tio. És com en Tim Curry, el tio. No sé. Sí, s'assembla bastant, No sé, no me l'imagino vestit de travesti. La Matrix, segunda parte. La Matrix, primera parte. No, és mexicà, és d'aquí, Té una bona veu. Però hi fico accent, així que era més xulo. I té una pissarra darrere... Home, gràcies a aquest tio vaig saber que estem dominats per els reptilianos. Oh, els reptilianos és un tema increïble. A mi m'agrada molt. Li s'hauríem de dedicar un programa. Sí. Jo crec que sí. M'agradaria dedicar als reptilianos, m'interessa el tema. Però, clar, no els conec. No he conegut mai un reptiliano. O potser sí. Els reptilianos són aquells que apareixien a la sèrie clàssica de Star Trek, que s'enfrontaven contra el Capità Kirk amb una pedra? No, però sí que podrien ser els de V. Sí. O els de la pel·lícula de John Carpenter Estan Vivos. Però els Estan Vivos no tenen pinta reptilià. Però també ho són, la idea és la mateixa. Els reptilians són això, el mateix que aquests, més o menys. Que recordem que això, reptilianos, ve d'un tio que es va crear la teoria ell sol. Ah, se li va córrer. Sí, i aquest tio viu només d'això. Però no, només és que se li va ocórrer i punt. Se li va ocórrer i va escriure un llibre i va tenir força èxit, va començar a fer xerrades sobre el tema i després va anar canviant la teoria. Segons l'anaven desmuntant les persones, se la tornava a inventar. I també aquest home de mundodesconocido.com va dir que les aurores boreals eren en realitat... En realitat diu que a dintre de la Terra hi ha un sol interior. Sí. A dintre de la Terra viuen uns éssers, els reptilianos mateixos, em sembla, i aquestes aurores boreals és el sol interior de la Terra que s'escapa per unes escletxes que hi ha al Pol Nord. Sí. Escletxes a la Terra. La Terra té filtracions. La Terra té forats per allà dalt i per allà s'escapa la llum solar interior del Sol. Vale. I aquesta és l'explicació, perquè diu que ningú ha sabut explicar què són les aurores boreals científicament. O això diu, el tio aquest ho diu. Si ho diu aquest tio de Mundo Desconocido, tio que té una pàgina web que es diu mundodesconocido.com, jo me'l crec. Això és així. No, i que té una de temes interessantíssims, no? I superdesarrollats, que fa un vídeo de 2 hores seguides. Què dius? Parlant ell sol? Parlant, sí. Amb 2 collons. A veure, estic mirant, per exemple, el insostenible modelo capitalista. Hasta economia toca, Sí, però sempre des d'un punt de vista de que estem dominats per una espècie de
bueno, o d'il·luminatis, o de reptilianos, o de tot, perquè hi ha coses que no són compatibles entre si, però bueno, Ho és barregen. igual. Sí. Són com els culebrons. Quan s'acaben els temes, barregem els temes. Sí. Què més? També volia comentar, tu quan vas començar a parlar de fenòmens paranormals, o quin és el teu primer record relacionat amb el tema? Ara no ho sé, suposo que els campaments de les colònies, que els molt cabrons pensen que serà educatiu pels nens explicar-los històries de por que no els deixin dormir. I te'n recordes algun personatge terrorífic que t'expliquessin o alguna així? No, tinc memòria selectiva, però explicaven històries d'aquestes tipus bruixes o com tipus bruja de Blair, o de personatges amb un ganxo i coses d'aquestes, no sé, que s'apareixien a la nit. La típica història d'una tia que està sola a casa, s'ha escapat un assassí... O sí, la història de la xica de la curva i rotllos d'aquests. La noia a la curva mai. És que aquí a Figueres estem molt tocats amb aquest tema, perquè hi ha molta prostitució per les nits, a la carretera. I fa por quan la veieu a la prostitució. No, al revés, ens cau bé. I quan diu a la xica a la curva pensem en altres coses aquí a l'Empordà. Bé. És el que està al costat de la frontera. Home, una fantasma que te la succioni també deu ser La raro. pobreta que pilla càncer i després té que acabar fent pulseres vermelles. Sí. Ara Home, hi ha una pel·lícula japonesa que surt la mujer de la cara cortada. I fa molt de grima. És una llegenda urbana japonesa de que una noia que el seu nòvio li va tallar la cara perquè pensava que havia sigut infidel o alguna cosa per l'estil. I que el fantasma deambula per les nits amb una gabardina que li tapa la cara i pregunta... Espera. Una gabardina que li tapa la cara. Una gabardina o un mocador o alguna cosa, però que la noia sembla molt guapa, però com que no li veus la boca, la noia et pregunta si és pare o un noi i li pregunta si la troba guapa. Pues, si li diu que sí, em sembla que et treia un ganivet i et rajava el cap o alguna cosa així. I si li deies que no, em sembla que es quedava com pillada i li havies de... Ara no me'n recordo quina era la resposta correcta, però ja ho miraré. Sé que hi havia una resposta que tenies possibilitats de sobreviure, però hi ha diferents teories. Algunes diuen que et mata igualment. O sigui que... Però recordes com es diu la pel·lícula aquesta? Sí, la mujer de la boca cortada o de la cara cortada. De la boca cortada. Sí. La mujer de la boca cortada, vaig a buscar. Sí, perquè la tia està super deformada. Té una mena de cara de Joker, Sí. però així feta amb un tajo. Oh, a veure, i va fer més. Fa molta por. Ai, sí. I els japonesos s'ho creuen, que això és de veritat. Va. És una llegenda urbana. Ai. I la pel·lícula era distreta, feia una mica de por. Sí, estic mirant imatges, sí, fa bastant mal rotllete. Sí, la imatge de la tia fa bastant. Encara que fa molta més mal rotllo altres japoneses. The Ring, a mi l'original, Després Sí. la còpia aquella, no. Home, la Naomi Campbell, evidentment, estava més bona que... Naomi Campbell? Naomi Watts? Ai, sí, Naomi Watts. Bueno, com que són amigues, em confonc. Home, però, encara està més... Bueno, és molt més guapa la Watts, sí. Sí, jo també. Sí. Jo el que recordo dels primers records era a casa meu, a les reunions familiars, la meva tia i la meva mare sempre parlaven de fenòmens paranormals. Ui, estic sentint un vídeo? Sí, estava mirant el vídeo de Leyenda Urbana, La mujer de la boca cortada, que expliquen una història que jo el posaria perquè és molt... No sé si se sentirà bé si ho poso. A veure, prova. A veure. Puja el volum, Oye, mira. Kutsusake-onna, la mujer con la boca cortada, es... Està en veu de Loquendo. Sí. Però bueno, escoltem-ho. Kutsusake-onna, la mujer con la boca cortada, es una leyenda de la mitología japonesa. Trata sobre una mujer que fue asesinada y desfigurada por su esposo, convirtiéndose en un yokai, espíritu demoníaco, que regresó para vengarse. La leyenda dice que hace mucho tiempo había una preciosa pero vanidosa mujer que se casó con un samurái.
La bellísima mujer era pretendida por muchos hombres y acostumbraba a engañar a su marido. Malament. El samurái sabía de las infidelidades de su esposa, por lo que un día en un ataque de celos y furia le cortó la boca de un lado a otro mientras gritaba: ¿piensas que eres hermosa? ¿Quién va a pensar que eres hermosa ahora? Se dice que desde entonces una mujer con la cara tapada por una máscara como la que usan los cirujanos vaga por las calles de Japón. Ai, Cuando encuentra a un hombre joven, mujeres, según otras versiones, se acerca y les pregunta con el rostro cubierto: ¿soy hermosa? ¿Atashi kirei? Recordemos que en Japón el uso de máscaras para evitar enfermedades y no respirar el aire contaminado es bastante habitual, por lo que los chicos normalmente al ver sus bonitos ojos y sus suaves rasgos responden que sí. sí, En sí. ese momento la mujer retira la máscara dejando al ¡Zasca! descubierto una horrible hendidura que se extiende de oreja a oreja con una escalofriante sonrisa. Y Ai. les pregunta de nuevo: I ara? ¿y ahora? Veus? ¿Coredeno? Todo aquel que dice que no, se asusta, grita o muestra el miedo en su cara es atacado por el espíritu que con unas tijeras gigantes les corta la cabeza. Tijeras gigantes. Si la víctima responde de nuevo que sí, solamente le cortará la boca de lado a lado para que Solo. sufra su misma suerte. Sí. En otras versiones, si respondes afirmativamente las Joder. 2 veces, la mujer te seguirá hasta la puerta de casa donde te asesinará igualmente. Joder, Ya siempre que kiri pilla. en japonés para hermosa o linda es muy parecido a decir kire, que significa cortar. Existen otras versiones en las que si respondes que sí cuando ella se quita la máscara, te dará un brillante y valioso rubí cubierto de sangre y se irá. Mira. Ah. Es imposible escapar de Kuchisake Onna, puedes salir corriendo pero aparecerá frente a ti de nuevo. Hay varias formas de escapar que varían según la versión de la leyenda. Puedes contestar con otra pregunta: ¿y yo? ¿Soy hermoso? Ostres, Eso confundirá al espíritu que se quedarà pensativo dándote tiempo a escapar. Això és molt Cristiano También Ronaldo. puedes llevar dulces contigo y se los tiras o simplemente se los ofreces. Quedará contenta con el regalo y te permitirá I has marchar. de donar carmelos. Que trist. Es prostitueix per carmels. Hosti, tu. Quina por. Sí, a sobre la musiqueta molt ben trobada, eh? Tota una orquestra ja treballant. No s'ha fet servir mai per fer No, no. Bé, doncs ja sabem terrors japonesos, que no ho teníem planejat en el guió i mira. por. Sí, ja veus, si no ens fa falta, guió. Doncs, després A de veure. la Kujikiku aquesta, la cara cortada, Sí. què més? Jo també vaig créixer mirant molt Expediente X, no sé si tu ho vas mirar. Sí, també, però no, alguns capítols m'he perdut, bastants. I al final ja es feia que no sabies. I la segona pel·lícula que van fer ja era per matar-los directament. Sí, era una barreja de coses religioses amb assassins en sèrie i no hi havia res paranormal. Sí, és que a sobre això, que no havia res de fantasia, que és el que la gent vol. És que... I després s'estranyen de que fos un batacazo a la taquilla. Es diu Expediente X i no hi ha ni sexe ni coses paranormals. De què va la pel·lícula? No, i a més, que la gent vol veure ovnis, que volen veure alienígenes, que Ara. no ho han entès encara. És que... Molt malament. No, a Indiana Jones 4 hi foten ovnis, Sí, que ningú els volia, i en aquí, que es n'hi va, havia d'haver, no. es va traspapelar el guió. Sí. A mi el que Expediente X van recordo un episodi que es deia Tooms, que era un tio que sortia per les escletxes a les cases, rotllo canals de ventilació o la tassa al vàter, i matava gent i se li menjava el fetge. I aquest episodi em va marcar tant de petit que abans És el d'anar... mateix tio que... Ai, perdona. Digues. És el mateix que vivia amb unes escales mecàniques? Sí, Ah, sí, aquest em va marcar també. Sí. pues que jo abans d'anar a fer caca mirava a veure si podia sortir algú. Però el tio sortia per al vàter? Sí, atacava l'escala i sortint pel lavabo. Que Però l'atacava... com hi cabia per allà? Perquè tenia la capacitat d'estirar-se. Es podia contreure i estirar. I menjava fetges? Sí, per això era groc. Collons. Sí. Quines idees, tu. Que és un dels personatges que, bueno, un dels monstres que es van inventar a Expediente X, perquè normalment tiraven de folklore americà, i aquí no, es van inventar aquest personatge i va tenir tant d'èxit que va repetir a la segona temporada i tot. Ah, va tornar a aparèixer? No l'havien matat? No,
Se suposava que sí, però va tornar. No el van matar, el van detenir i el van portar a la presó. Però en el judici no sé que no tenien prou pistes o no sé què i el van deixar sortir en llibertat. I en Mulder li anava al darrere tot l'episodi intentant demostrar que tornaria a matar. I no demostraven que era elàstic? No podien. Perquè les huelles digitales, a l'estirar-se, també s'allargaven i no coincidien amb les seves. Vaya xorrada. Va, estava bé. I una altra sèrie que també em va marcar de petit, tot i que ja era una mica gran per mirar-la, era Pesadillas. Pesadillas? Basada amb els llibres de Pesadilles. Però això era de nens, no? Sí, doncs clar, jo era nen també aquella època. A mi això no m'agradava, ho trobava molt tonto. Home, però clar. Sí que recordo les Pesadilles de Freddy, o el senyor de la cripta, com es deia aquest? Històries de guardià a la cripta. Sí, no estaven mal. Quin, la sèrie per adults o la sèrie per petits? Per adults. Però vaja, de tota manera eren bastant dolentes. El que sí que era bo era La dimensió desconeguda de tota la vida, per els clàssics en blanc i negre, clar. Sí, aquella està molt i molt bé. Molt. A més, el paio que en Rod Serling, que era molt simpàtic al principi. Sí, i me'n recordo que d'allà surt l'episodi mític que surt un... com es deia? Aquell de... em sembla que es diu 20.000 pies d'altura, que surt amb William Shatner, que va amb un avió i té por a volar, i veu que l'ala hi ha com una espècie de troll... Que un gremlin, no? Sí, que està destrossant l'ala de l'avió, i ningú ho creu. Li diuen gremlin. Sí, pot ser. No me'n recordo exactament. Però això també surt en la pel·lícula, no? Sí. Estàs parlant de la pel·lícula? Sí. No, però és que la pel·lícula van utilitzar episodis que ja existien i es van tornar a fer. Sí, en la pel·lícula era en John Lithgow... Sí. Que acabava així la pel·lícula, que se l'emportaven en una ambulància. Pobre. I després es va trobar el Bigfoot, el pobre no donava per... És veritat! Sí, sempre li passaven coses. Com es deia? No sé què i los Henderson. Bigfoot i los Henderson. Que grande. Sí, molt maca. I després d'aquest apunt... que no feia por. Sí. No, però era paranormal també el Bigfoot. Sí. Bueno, sí, llegendes urbanes americanes. Sí, tenim el Bigfoot, el Yeti, el Sasquatch... Tots són el mateix. El Wendigo. El Wendigo. Però tots són noms diferents per al mateix bitxo. El Wendigo és una espècie d'esperit del bosc, que això ho van implantar més als natius americans. És veritat, vaig veure una pel·li dolentíssima sobre el Wendigo. No tenia ni puta gràcia. Ja, és que tot el que s'ha fet sobre el Wendigo ha funcionat bastant malament, perquè també sortia per Supernatural i tampoc era gaire bo l'episodi. L'únic que he vist bo sobre Wendigo, i aquí faig propaganda, és el meu amic en Callahan Ruiz, que va fer un curtmetratge sobre el tema. En Callahan Ruiz ens escolta també o no? No té pinta, oi? No, em sembla que no. Em sembla que té vida social i tot. Bé. I ara, el que està molt de moda, però tots els oïdors de les coses fantàstiques, és el senyor Iker Jiménez. A mi no m'agrada, No t'agrada? Bueno, directament m'adormo. Ostres. Però... Ja sé que és el teu ídol número 1, però... Bueno, número 1 tampoc, però sí, jo què sé, trobo que ho fa molt bé. És que a mi no m'agrada que em facin por així, perquè sí. Home, perquè si no, ell explica coses, intenta buscar-hi explicacions. Bueno, ell em fa por i m'avorreix. Què et fa por? Què és pitjor. El front que té o la seva dona? Com és la dona? És la Carmen Porter, aquella que té les dents tan grans. I la té allà treballant? Sí. Ui, que poc has vist Quarto Milenio. És com l'Arús, no? Que també fica la dona allà. Bueno, la dona de l'Arús diuen que va vigilar-lo perquè no es tiri a les becàries. Ah, sí? Bueno, no sé. Rumors que he sentit. Qui t'ho ha dit, això? Res, no hauria d'haver-ho dit, això. No, ara em trucarà l'Arús a mi per demanar explicacions. No, era una broma. Borrem-ho. Doncs jo sóc molt fan tant de Quarto Milenio, que és el programa de tele, com Milenio 3, que és el programa de ràdio La SER, que ja porta 11 temporades entera. Ah, mira. Clar, com que la SER és del PSOE, no importa que canviïn els governs, que ell segueix, no? Sí. Però el bo és que combina gent d'altres mitjans bastant de dretes, No té problemes. Ah, és maco, això. Sí. La unió de plastes d'esquerra i de dreta és bonic. Això en diuen democràcia, ara. Sí.
I després un altre programa de referència pel que fa a coses a misteris és en Sebastià Darbó. Un altre il·luminat. Això és el que em penses, el Sebastià Darbó. Sí. Penso que no està gaire fi, però bueno, igual que tots els que es dediquen a aquests temes paranormals, que estan més grillats que bé. Però per què? Perquè hi creuen o perquè realment estan grillats i a sobre hi creuen? Jo penso que és començar a creure-hi o començar a interessar-se en aquests temes i acabar boig directament. Pues aquí ve la pregunta, tu creus en les coses paranormals o no? Home, evidentment. De creure-hi hi crec, però prefereixo no pensar-hi gaire, perquè a la que t'hi fiques acabes boig directament. Ah, gran teoria. Sí. Però tu has... Per exemple, els fantasmes. Quan he començat a donar-hi voltes, he començat a veure fantasmes per tot arreu. N'has vist? Sí. Hi havia una època que veia ombres al passadís de casa, ombres directament de persones. Què dius? Sí, fins que em vaig donar compte que és que portava els vidres de les ulleres brutes i res, va ser tu netejar-les i se'ls va acabar aquest període paranormal. Hòstia, doncs tindries que ser un caçafantasmes. No, però em fotia uns sustos i res, eren les ulleres. Home, a casa la meva tia sí que hi havia un fantasma. Bueno, hi ha un fantasma. Ah, sí? Qui Sí. és? Tu? No. Vas estar per allà? No, jo de petit hi vaig anar perquè vaig tenir... Bueno, a casa meu va tenir que anar-hi a viure el meu avi, que estava molt malalt i tot això, jo vaig tenir que anar a viure unes setmanes a casa de la meva tia. I els meus cosins em van avisar, tu vigila amb el passadís que veuràs que hi passa una sombra. I sí, per les nits passava una sombra. Ai, quina gràcia. Oh, quina gràcia, no. Quan era Va fer petit por, em no? pinyava. Sí, quan era petit, sí. Doncs això que he dit ara de les ulleres, en realitat no només són les ulleres. Si jo a dintre de l'ull tinc un problema que tinc com una espècie de coses flotant a dintre de l'iris, unes... No me'n recordo com es diuen. Tropezones. Mosques, li diuen. Ai, Pues, que jo, com ho diria, sempre veig alguns filets negres i em pot semblar a vegades que veig alguna cosa en moviment, però ho tinc a dintre de l'ull. Aleshores, això més la imaginació, si t'han parlat d'aquests temes, acabes veient de tot. Hasta el fantasma de Madame Curie. O sigui que el problema no és si hi ha fantasmes o no, és si has anat a l'oculista o no. Sí, però això no se'm treu. Vaig anar a l'oculista i va dir que no es cura això, que se'n va sol, o no se'n va. Joder, tares genètiques, molt bé. Sí, tares genètiques. Bueno, diuen que surten per estrès o per altres coses, també, però jo quin estrès tinc, no? Potser de no dormir, també, això sí. No dorms? Dormo poc, Per què? perquè distrec molt, a l'hora d'anar a dormir passo moltes hores, vaig a dormir massa tard i després m'aixeco aviat i va. Has de llegir més. Abans d'anar a dormir, llegir. També vaig tenir una experiència paranormal una vegada que em dóna mal rotllo, però... Explica, no ens deixis així. Estava aquí a l'habitació des d'on estic parlant ara i no sé per què. No sé, jo crec que era un dia d'aquests que no sé per què em va començar a agafar por. O per algun motiu, potser havia vist alguna pel·li o qualsevol cosa. I jo estava, doncs, estirat en aquest llit des d'on et parlo ara, panxa avall, vull dir, d'esquena, amb el cap, diguem, la cara, diguem, sobre el coixí, com t'ho diria jo. Sí, boca terrossa. Boca terrossa, sí. I llum apagada. I el cas és que vaig notar com una mà a sobre de l'esquena, saps? Allò que, a més, una mà que no només posava la mà a sobre, sinó que feia un dit primer, 2 dits, 3 dits, 4 dits, 5 dits. I es quedava allà. I jo em vaig quedar supercongelat de por perquè sabia que no havia entrat ningú a l'habitació, estava tancada i que no hi havia ningú amb mi i que no podia ser ningú i que no podia ser que hi hagués una mà allà a la meva esquena. Així que vaig optar per fingir que no la notava. I com que m'estava una miqueta començant a dormir, em vaig deixar dormir del tot, aterroritzat, i em vaig acabar dormint, ignorant el fenomen o el que fos.
I fins aquí podríem pensar que ho vaig somiar o que estava mig dormit i que tot va ser imaginacions, però al matí li vaig dir al meu germà que m'havia passat això i em va dir que ell havia somiat que li passava exactament el mateix la mateixa nit. Què I dius? fins aquí aquest fenomen que em va donar molt mal rotllo i que vam preferir no parlar-ne en molt de temps. Però per què això? Per què la gent li fa por comentar-ho? Això no ho entendré mai. Jo què sé. És que jo tota la vida he volgut creure en aquestes coses i a mi em passés alguna cosa així, vamos. Ho comentaria, intentaria... Jo no, quan vaig sentir la cosa aquesta vaig preferir no girar-me. Vaig preferir no saber res. Doncs clar, és el que em sorprèn. La gent per què prefereix ignorar-ho? Que tu, si notes una mà a l'esquena, et giraries a veure què Sí, collons és? és que jo amb això soc molt capgros. I què li diries? No, a veure, oi que no hi ha ningú? O sigui, ningú em pot fer res ni em pot matar, no? Bueno, jo notava la pressió. Sí, però et mataria, t'escanyaria, què faria? No ho sé, mira les pel·lícules del Grito, el puto criu aquell que s'apareix entre les cames del tio conduint. Però allò és superfísic. No sé, ho veus i ho toques. Aquest et tocava però no ho veies. No sé, jo... Bueno, jo no sé... Jo no el veia perquè estava d'esquena, però vaig preferir no girar-me per veure si es veia o no es veia. Bueno, és que I jo... si em giro i veig allà un espectre i em moro del susto? No en moriries pas, has vist coses pitjors. Jo he vist porno... No ho sé. Tu has vist porno alemany? Pitjor que el porno alemany no Algunes pot ser. Home, sí, recordo que es pixaven uns als altres. Sí, i animals i... Bé, això amb animals no, jo no ho miro. Jo és que m'ho van fer veure. No, jo amb animals em fa pena els pobres animals. Però aquest, el que jo vaig veure era un cavall, De fet, està prohibit això del sexe amb animals i sí, és denunciable. Depèn del país, No ho sé. Jo el que volia explicar és que a mi aquests fenòmens sempre m'han agradat i jo hi vull creure, tot i que no hi crec en la meitat de les coses, però vull arribar-hi a creure i tenir donar proves. I aquest estiu, per exemple, vaig anar a una associació de parapsicòlegs que hi ha aquí a Girona a un hospital abandonat de Sant Feliu de Guíxols a fer una investigació amb ells. I què? I jo no vaig veure res. Però Ja, normal. sí que van gravar veus. Ja, sí, com l'altre dia que deies que hi havia una psicofonia en el programa. Tu ho vas escoltar o no? Sí, però jo crec... Em va semblar que era jo, fent un sospir. Sí? Jo crec que sí, però no ho tinc molt clar. Bueno, Doncs... jo prefereixo pensar que era jo. Joder, però no li treguis la gràcia. No sé, que pot ser, que pot ser. És Skype, hi ha interferències també, segurament. També, clar, pot haver-hi qualsevol cosa. Doncs això que et deia, vaig anar a Sant Feliu, jo no vaig veure res, però van gravar psicofonies. El que passa és que entre pitos i flautes no vaig poder tornar amb ells a seguir investigant el cas. Però aquest cas de Sant Feliu s'ha fet famós i durant tot aquest estiu se n'ha estat parlant pels mitjans. Va sortir per diaris, per... El programa d'en Sebastià Darbó també en van parlar i tot això. Pues no sé. El Sebastià Darbó el veig un... No sé, és que no sé. Sé que va anar a una cosa de... un festival de cinema d'uns amics. Sí? I que van dir que era una mica borde i una mica com cregut, o que no va ser molt simpàtic. O sigui que... Bueno, una mica Oranyo sí que en té pinta, Hasta com parla va una mica pujadet. Però bé, pujadet, com que és cregut o què? Sí, bueno, pensa que és un tio que es deu haver fotut d'hòsties amb fantasmes, o sigui, pot xular. Hi ha un programa que se n'en foten, no? Com es diu? La competència. Sí, o alguna així, que tenen un Sebastià Darbó imitació. Sí. El professor de debò. Això, professor de debò. Sí, ho claven bastant. I un dia el van invitar a ell i feia com que li feia gràcia, però no, semblava que no li feia gaire. Però... Bueno, amb els calés que deu tenir, perquè aquest senyor va començar fent televisió, després pel·lícules, després llibres, revistes i ara fa ràdio i televisió. La veritat és que a mi em queia simpàtic quan feia aquell programa a TV3. Catalunya Misteriosa? Sí. Jo tinc el llibre. I què tal? Apassionant? La veritat és que no, perquè a mi el que em feia molta ràbia de petit, perquè jo de petit llegia les revistes a coses paranormals, Más Allá, Año Cero, Enigmas... I quan em parlaven de casos aquí a Catalunya quasi tot era un lloc sagrat o embruixat.
I tot eren la merda de los càtaros, de llocs amb druides, i jo volia fantasmes, ovnis, però no, a Catalunya sempre teníem això, càtars, esglésies secretes, passillos secrets... Aquí a Catalunya no tenim coses paranormals. Home, algunes coses de bruixes devem tenir. Jo d'aquests temes paranormals he de dir que ara passo bastant totalment, vaja, però que quan era adolescent o petit estava molt interessat. I comprava revistes del tema i llibres i coses. Però mira, he perdut l'afició. També recordo que una vegada em vaig comprar una enciclopèdia que sortia d'ocultisme, que anava amb un tablero de Ouija. Ui. I ma mare me'l va fer anar a tornar a la botiga. No li feia puta gràcia el tema de les Ouijas. A mi tampoc, em fa molt de respecte. Sí, no vaig arribar a invocar res. Jo és que conec casos de gent que hi ha jugat o que ho ha fet servir i que han passat coses xungues. Saps què passa de xungo amb les Ouijas? Igual que el que et deia abans, que et comences a menjar la olla i veus coses que no hi són. És que és això. Fins quin punt és tot suggestió? Home, és que hi ha moltíssima suggestió. És que, si no, quina explicació té que un comença a investigar fantasmes i es torna boig? És que... Mira, estic veient que hi ha una Ouija per iPad. Ostres, fantàstic. Hosti, doncs què millor, no? És superpràctic. Pregunta-li a veure com anirà el programa, si tindrem èxit ens forrant. És que val 89 cèntims. Ui, massa car, fora. Bueno, va, la vaig a comprar. No siguis boig, Jaume! Sí, ja està, ja l'he comprat. La mare que em va parir, ara que... 89 cèntims. Ala. Ben invertits. Sí. Espera, que estic ficant la contrasenya. Endavant. Ja està. Jo després també et volia preguntar, rotllo aliens o extraterrestres, si creus? Home, sí, allò que deia, em sembla que Freud, no?, de que la prova més evident de l'existència de vida extraterrestre intel·ligent és que no han vingut a veure'ns. Ai, cachondo. El club de la comèdia. Mira, ja estic davant de la Ouija de l'iPad. Vale, la pregunta és, Ouija, ens forrarem amb maleïts malparits? Espera. He de dir una cosa, que després de pagar els 89 cèntims, és un tablero que posa yes, no, hi ha les lletres, i hi ha la Ouija, i hi ha la fitxa que tu la mous, saps? Vull dir, realment, si un ha d'esperar que es mogui sola, no ho sé. Què m'has dit que pregunti? Si ens forrarem amb el programa. És que jo crec que la resposta és evident. A veure, tenim futur en Jacint i jo com a parella artística, per exemple, podríem dir. Exacte, sí. I què he de fer ara? No sé, tu t'has baixat el joc. Sí, però és que no fa res si no el moc jo. Pues vaya merda de... Jo l'he d'acompanyar o com? He d'anar cap a yes o no? No, és que hi ha yes i no, però si no el porto jo no anirà. Ell sol no va. O sigui que és realment una Ouija. Sí. Si no la veus tu, no es mou. A veure, és que no... A veure, si hi ha algú que sàpiga de tecnologies i vulgui moure això, algun esperit que domini els iPads, que tiri cap al yes o cap al no. Hòstia, ara em ginyaria, si es mogués. Doncs no es mou. Bueno. Clar, és que la majoria dels esperits no són de l'època dels iPads. No van per Wi-Fi. Jo què sé. I sobre la Ouija no té cap opció més, saps? Vull dir, he pagat per un tablero, per una imatge de l'abecedari i la fitxa aquesta que es mou, però no va sola, perquè els esperits no saben de tecnologia, i menys d'Apple. Google, ¿cómo funciona Ouija iPad app? No fa res. Ouija tablet para iPhone. Descarga tablet y disfruta de un iPhone, iPod. Esa Ouija no funciona con un tablero Ouija normal. Ara. Té una valoració dels clients, només un que l'he votat amb 5 estrelles. Però no hi ha ningú que s'hagi molestat en escriure una ressenya. Fabricada per Dark Light Studio Incorporation.
Incorporated. Hizo algún algoritmo propietario... Diu, a classic game of Ouija. Un joc clàssic de la Ouija implementat per l'iPad. Recorda sentar-te amb una espelma Hòstia. de la foscor. Ai, que et perdem. Ah, no, espera, no, diu això. Recordes haver-te sentat amb una espelma a la foscor i jugar a la Ouija amb els amics? Jo feia altres coses. Bé, doncs, ha tornat. Ai, I molt més divertida ara que abans amb l'iPad. L'iPad és un fantàstic accessori digital per emular la Ouija, el tablero clàssic. Senta't amb amics o família i disfruta aquest joc interactiu. hòstia, diu que no juguis mai sol. Ah, Nunca deje que los espíritus de ejecución a través de los números o alfabeto en orden hasta el principio o el final, ya que podría salir de la tableta. La marca em va parir. Si la aguja toca las cuatro esquinas de la tableta, se ha comunicado con un espíritu maligno. Calla, que ja tinc la pell de gallina. Acabo de tancar l'aplicació. Nunca use Ouija fuera con personas débiles o enfermas, ya que están más abiertos a la Pues posesión. aquí no ho diu, aquí diu que és un divertit joc familiar. Home, Ai, és Déu. que el primer Ouija que es va popularitzar era un joc que venia a la casa Mattel, si no recordo malament, als anys 60. En sèrio? I era un joc per nens. Per invocar esperits? Sí, Cago en Déu. No m'estranya que el món estigui boig. és el que té, els fenòmens paranormals, que mai se sap. Em sembla que són fenòmens per anormals. Jo feia la broma amb això. Sí. Què més? Això hem dit que ovnis tampoc hi creus, És que em dona molt mal rotllo tot això. Ja tenia la pell de pollastre jo ara. però també ets una... saps que jo tinc una teoria? La gent que li fa por les coses paranormals, a la vida real és molt valenta. Ah, sí? I la gent que no té por les coses paranormals, a la vida real és molt covarda. Hòstia, doncs jo no sé si sóc molt valent, eh? Fins ara no Tu ho he demostrat gaire. Tu fixa't, la gent que mira pel·lícules a por i s'espanten, després estan al carrer i algú es fica amb ells i planten cara. I al revés. Home, jo m'espanto, però ja n'he vist tantes que també ja no sé si m'espanto amb les pel·lícules de por. Però amb els fenòmens paranormals sí. I quan fa que... Bueno, no n'has tingut Però si miro, per exemple, Paranormal Activity, encara que són dolentíssimes, em fan por. I a la vida real tens por, consideres? Els quillos sí. Els quillos són paranormals. És que els quillos, el problema és que són molt físics, no? Sí. Aquests... Et fan por perquè saps que la navalla punxa de veritat. Sí, te hacen la cara cortada aquella. Sí, que sí. ¿Cree que soy guapo? ¡Flascas! ¡Navajazos! En fi. El guió ja l'hem acabat, no? Sí, ja són minuts 58. Hosti, i gairebé no en parlar ni d'alienígenes ni res. No, què va? És que tindrem que fer la pròxima temporada especial alienígenes. No, haurem de fer una altra segona part de Paranormal, jo crec. No, que les segones parts ens porten mala sort, sembla. No tenen mai èxit. No? No. Doncs li haurem de posar un altre nom, però que sigui del mateix. Exacte, lo de coses de por o una cosa així, ja està. Sí. Li volem igual, eh? Jo crec que si li canviem Paranormal per Terror, ja està. Triomfem igual. Doncs, Jaume, si vols et pots despedir amb alguna cançó de Xuscos per no trencar la tradició. Mira, em sembla que ja l'havíem posat, però no ho tinc molt clar. I com que el tema d'avui és paranormal i tal, hem de tornar a posar Map d'Ujeron. Oh, fantàstic, que un gran clàssic. Jo crec que la gent ho agrairà tornar-lo a sentir. I tant, hasta podem fer el karaoke. I properament doncs, farem un especial abduccions per celebrar-ho també. I tornarem a posar Map d'Ujeron. Vinga, per no repetir-nos, eh? Sí. Semblem George i Dan, me cago en Déu. Sí. Però res, doncs fins aquí la setmana amb el programa especial Lo Paranormal i ens escoltem la setmana que ve. Sí, estic molt orgullós d'aquest programa, ens ha quedat molt bé. Com sempre. Som uns màquines. Així estem Som uns genis. morint-nos a gana. Com els genis de veritat. I a veure si compartiu, els oïdors que escolteu això, compartiu-ho amb els vostres amics, home. Feu-los feliços, que és gratis. Sí. No sigueu egoistes. Compartiu amor, compartiu maleïts malparits. El programa setmanal i laxant. Fins la setmana que ve, Jaume. Fins la setmana que ve, amics. Adéu-siau.
Iba yo con mi hermano, paseando mi rebaño, cuando paso algo muy raro, no sé quién debería contarlo. Unas luces en el cielo, grandes como dos luceros, que se llevaron las cabras. ¡Ay, qué cosa tan macabra! ¡Más dujerón, más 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 dujerón! ¡Baja! ¡Baja! Oiga usted, don Marciano, no quiero ser chabacano, pero sería un detallazo que no me hurgaran el ano. Harto ya de tocamientos, me abrí paso a bastonazos. Primero salvé a las cabras y luego fui a por mi hermano. ¡Más dujeron! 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 Y ahora vivo en la ciudad. Yo no sé lo que me hicieron, que ahora sé contar para atrás. ¿Dónde estás, hombre del espacio? ¿Sabes tú, Spielberg, dónde estás? Dime yo, como tú, nadie me chupó las cabras. Chupa, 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 chupa cabras. Chupa, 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 chupa cabras. ¿De dónde le viene la mala fama? Si él solo chupa, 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 chupa las cabras. Chupa, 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 chupa cabras. No me parece una cosa tan mala. Hay gente que mata a otra gente, roba y engaña, solo chupa cabras y nunca con saña. Si fuera cabra, me gustaría, porque la vida de una cabra es muy aburrida y cuando la chupan rompe la monotonía y le da una alegría. Everybody! Chupa, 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 chupa cabra. Chupa, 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 chupa cabra. Este es nuestro sentido homenaje al grande y único. Chupa, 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 chupa cabra. Chupa, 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 chupa cabra. Viene de Puerto Rico y le gustan las cabras. Le gustan las cabras. Casi no te me equivocar. ¡Bravo! Gracias. No, ¿qué va? Nada, ah, bueno. Ahora que... Una producció de Factoria Corman.